hem presentat un recurs contenciós administratiu contra una decisió del Ministeri d'Hisenda, en virtut de la qual es dissol el Diplocat, que és un òrgan de promoció exterior de Catalunya, bàsicament perquè el Diplocat està organitzat a partir d'un consorci on hi ha 39 entitats, una d'elles és l'Ajuntament de Barcelona, i el que consideren els serveis jurídics de l'Ajuntament és que és una actuació, diríem, desproporcionada, no? Perquè es fa en virtut de l'aplicació de l'article 155, però va molt més enllà del que l'acord adoptat en el Senat permet. El que sí que volem és mostrar la voluntat que tenim com a Ajuntament, doncs, de protegir l'autogovern de Catalunya, que també és l'autogovern de l'Ajuntament de Barcelona.